Era una nit d'hivern a Agramunt. Els carrers il·luminats per les llums de Nadal. I la sala de plens de l'Ajuntament era plena dels dòminos. Cada un d'ells, vestits amb els seus vestits de llençol i les màscares amb el nas punxegut que de tant en tant treuen l'ull a algú. Esperen amb entusiasme la reunió amb el rei Carnestoltes. Tots sabien que aquest seria un any especial, amb el carnaval del 2024 plantejat per ser el més bèstia de la dècada. Què passa, cabrons? Com esteu? Crec que la passada nit ens van passar amb el tequila. Ni que ho diguis, el puto tequila rosa sembla matarrates. Collons, que no ho sabeu, que això no fa per natres. Bueno, va, anem a començar. Passem llista, no fos cas que algun encantat no hagi vingut. Domino flautista. Present! Domino influencer. Voy a por todas. Carpetes. Per servir-lo, majestat. Domino farines. Algú sap on veig? Calla, que ahir el vaig veure. Va ser l'última persona que vaig veure el pa. Pot ser que estigui començant a preparar el carnaval? Perquè sabem com és aquell pa i... Bueno, ja farà cap. Carpetes, ordre del dia. Sí, senyor. Primer punt, decisió del tema de carnaval 2024. Segon punt, pregs i preguntes. Espera, arriba el cotó un correu nou. Senyor rei, vingui a veure això. A l'atenció del rei Carnestoltes, su majestad, me temo comunicarle que hemos secuestrado a su amigo, el Harinas. Si usted llama a la policía, su amigo va a morir. Para rescatar a nuestro amigo tiene que colaborar con nosotros. Pónganse en contacto con nosotros por vídeo en la Deep Web para que le comuniquemos las demandas. Le recordamos por la seguridad y integridad de su amigo que por favor colabore con nosotros. ¡Viva México, cabrones! Atentamente, los secuestradores. ¿Qué collons es eso?